oferir un acolliment alternatiu a persones grans amb situació de certa fragilitat, però també amb cert nivell d'autonomia, sota la idea de que la preservació, que per la major preservació de les seves capacitats i nivell d'autonomia, el millor és el manteniment en el seu domicili. D'acord? Partint d'aquesta idea, a l'habitatge amb serveis per gent gran ofereix un petit recolzament per tal de millorar les condicions de vida d'aquestes persones. L'Ajuntament va posar en funcionament el primer grup d'habitatges amb serveis per a gent gran al mes de setembre de 2003. Actualment hi ha 19 promocions on hi viuen gairebé 1.300 persones i els propers mesos es posarà en funcionament un nou grup d'habitatges. Perquè jo on vivia tenia moltes escales i últimament ja m'acostava molt posar-les. Que estic molt bé, estic encantada d'estar aquí. Baixem, si juguem a les cartes, fem mandales, pintem, fem tot això, fem coses, sí. Aquí hi ha de tot, hi ha bars, restaurants, hi ha botigues i de tot, i és com si estigués al centre de Barcelona. I si a part estàs a les afores de Barcelona, podríem dir. No, i després també el canvi, que ara semblen com dos nuvis. Exacte. Clar, tot estrenar tot nou, i tot així, mira, vida nova. Als 70 i pico, pues mira, escolta'm. Vaig viure bastant sense Madrid, però m'he après bastant bé Barcelona. I la zona on estem m'agrada moltíssim. Estic molt contenta, estic molt bé, francament, aquí. Per la nostra edat, tenir independència i tenir vida privada, de meravella.